Soc Francesca Prats, però tothom em diu Cesca. Vaig treballar 22 anys de gestora de projectes a la Federació Catalana de Cineclubs. Jo acabava de deixar l'ensenyament, perquè havia sigut professora de secundària durant molts anys, i m'estava dedicant al camp del guió, perquè havia fet el màster de guió de la Universitat Autònoma de Ciències de la Informació. I vaig veure un anunci a La Vanguardia que demanaven un tècnic, i jo, com que soc tècnica en lectura de la imatge, a més, doncs cap allà vaig anar. Clar, la depressió va ser profunda perquè em vaig trobar a la casa aquella d'Enric Granados, que no estava en els seus millors moments, l'emmagatzematge de pel·lícules no estava en els seus millors moments, i em van pintar una cosa, doncs, com que anava molt bé, però jo ja veia, per lo que es veia, que no. Vaig anar allà, que em van fer una prova de català, perquè es veu que era l'únic important, i jo quan arribo, l'endemà em veig que és un lloc que lloguen pel·lícules i que distribueixen i que truca gent demanant pel·lícules, i allò de cineclubs, jo tenia la meva experiència de cineclubista, però no té res a veure amb el que jo esperava. Clar, va haver-hi un caos en la meva ment de ho deixo o no ho deixo. Mira, vaig decidir no deixar-ho i m'hi vaig quedar 22 anys. Jo vaig ser cineclubista clandestina perquè no tenia edat per entrar al cinema amb l'Alfa 64 de l'Hospitalet de Llobregat, perquè jo soc de l'Hospitalet, que va ser un cineclub o pre-cineclub, ho tenien una mica organitzat així, raret, que va muntar en Joaquim Company, que també havia sigut president de la Federació Catalana de Cineclubs després. Però clar, jo en aquella època tenia 15 anys i me'n recordo d'anar a veure la Julieta de los Espíritus, no entendre res, i moltes altres pel·lícules. Però és que jo en aquella època ho tenia molt, això. Fins i tot als cinemes d'art i assaig m'havia colat. Al públic em vaig colar per veure Repulsión. Tela marinera. El meu pare havia sigut projeccionista de cinema per hobby, perquè ell era enginyer i treballava d'una altra cosa, però anava els caps de setmana a ajudar a la cabina i clar, m'he criat entre pel·lícules, perquè l'acompanyava. I, per tant, a mi el cinema és una cosa que sempre m'ha fascinat. De fet, com a ensenyant, sempre jo ensenyava història i història de l'art i feia tot el programa a base de pel·lícules, de les que eren històriques que es podien tenir en compte i les que eren una burla, que se'n recorden més els alumnes avui en dia, perquè eren tan dolentes que precisament t'ensenyava el que no era i per tant aprenies el que era. I bueno, així em vaig tirar molts anys de la meva vida. Es feia un curs que el feien tot professors universitaris de cinema, Miquel Porter, l'Anna Casanovas, el Xavier Pérez, tots aquests feien uns cursos macrocars, macro tot, que només comprava la Casa Elizalde i perquè eren amics. Aleshores, quan la Casa Elizalde va deixar de ser administrada directament per no sé quina entitat, la Diputació, l'Ajuntament o el que fos, i va entrar-hi una empresa, evidentment van dir que no volien més el curs. I a mi em va encantar perquè vaig poder tornar a ensenyar, que és el que a mi realment m'agrada. I aleshores vaig començar a dissenyar cursos, llenguatge cinematogràfic, història del cinema, gèneres cinematogràfics, i era l'única en aquell moment que jo donava classes i ho faríem als centres cívics. Què passa? Que allò es va popularitzar, es van apuntar els de la Casa Golferics, aleshores ja va començar després el Julio Alemanya, també amb mi, a fer cursos, i ho vam anar diversificant. Dels cursos van aparèixer els tallers de com fer un curt, com fer una pel·lícula, com fer un documental. Tot era divulgació. O sigui, nosaltres no vam pretendre mai
fer grans classes magistrals universitàries, ni molt menys. El que fèiem era que la gent aprengués que si anava al cinema tingués eines per veure si la pel·lícula estava bé o malament, a part del m'agrada, no m'agrada. Encara que jo em dedicava a la secundària, com a professora, sempre m'ha preocupat molt l'educació dels nens. I un dels èxits de la casa va ser el disseny del xomón per la mainada, que ara no sé per el nombre de projeccions que deuen anar, perquè vaig ser jo la que vaig triar les pel·lícules i vaig idear allò de que anessin parlant, anessin explicant el conte mentre funcionava la pel·lícula i tot això. A més, el curs d'ombres xineses, el curs de joguines òptiques, els tallers de joguines òptiques, el taller d'ombres xineses, el taller de mímica amb una pel·lícula. A més de dissenyar aquestes coses, jo em posava el telèfon i gestionava, clar. Ajuntaments, centres cívics, escoles, moltes escoles també, que a vegades m'he trobat amb coses, fent coses a escoles, perquè encara faig coses per a escoles, no de cinema, sinó d'art, però m'han demanat, i aquelles coses que hi havia de cinema? I jo els envio cap a la federació. La primera grossa que vam fer va ser pel centenari del cinema, que el centenari del cinema per mi va ser el primer moment del temps que jo vaig estar allà que vam fer una celebració gran. Teníem la sort que en aquell moment l'Oriol Bassa era el president i l'Oriol, a més de la seva cinefília, etc., era un gran col·leccionista. Tenia moltíssims cartells, tenia moltíssims aparells de precinema, de cinenic, en tenia molts. Tenia moltes coses. El Cinema Arts se'n va anar avall, que el pobre Oriol es va posar malalt de totes les coses que li van fer els socis i li van carregar amb tots els deutes i amb totes les coses. I aleshores ell es va refugiar en la federació, d'alguna manera. Jo vaig entrar a la federació el 92. Per tant, ell, el Cinema Arts, em sembla que l'ha perdut als 80. Però l'Oriol estava ja molt fumodet, pobret. Però això li salvava perquè venia allà, tenia un noi que li ensenyava a projectar, a mi també em va ensenyar a projectar. Vull dir, clar, era el seu refugi i aleshores va col·laborar. I van fer una exposició preciosa que es deia Passejant pel cinema, que ho vam dissenyar tot, des del logo, els cartells, tot. I era una història del cinema que vam muntar a Vilafranca del Penedès, a l'església de Sant Joan, i que sempre me'n recordaré que darrere l'altar, perquè l'església està normal i corrent, a darrere l'altar les dificultats que vam tenir per col·locar un cartell, perquè tot anava emmarcat i protegit i tal, un cartell d'un americano en París, que era de l'Oriol, que feia gairebé 1,50 m, d'aquells que es posaven a les portes dels cinemes. I aquell era, per exemple, el cartell que separava la història del cinema. I al principi anaven els nostres cartells aquells de les primeres sessions de cinema que es van fer al Teatre Principal de Mallorca, que allò són 3 tresors, que en tenim un de restaurat, els altres no sé si s'hauran restaurat des que jo no hi soc. Però hi havia 4 cartells per dècada i estava muntat d'aquesta manera, amb un panell explicatiu de cada dècada. I després van fer tota l'obra de Fellini, van fer una, a petició del Centre Cívic del Carmel, vam fer una de cinema de Destape, de pel·lícules X i pel·lícules S i tot això. El noi que hi havia, que era molt maco, de director del Centre Cívic del Carmel, va dir, és que necessitem un tema popular. I jo li vaig dir, perquè aquella vegada vam fer unes jornades de cinema precioses.
el Destape. I em va dir, home, no, perquè nosaltres som cultura i tal, però jo li vaig dir, escolta'm, cultura és també això, perquè és una referència d'una època i de com veia la gent en aquell món. En aquell món es veia aquestes coses i ja està. Això ens ho teníem dividit. La programació directa de trucar al cineclub, demanar i demanar a la distribuïdora, jo ho feia ocasionalment, però qui ho feia normalment era la Rosa Maria i després l'Olga. Aquest era el nostre mecanisme intern. El cineclubisme és tan variat, és una fauna... I cada cineclub és d'una manera. Hi ha els cineclubs que no tenen socis, els cineclubs dirigistes, els cineclubs elitistes, els cineclubs populars, els cineclubs de gent que els agrada el cinema i es pensen que perquè passen pel·lícules ja és un cineclub. El que hi ha és molta voluntat i molt d'amor al cinema. Jo és així com els veig. I que la veritat n'hi ha alguns que han tingut una moral de resistir i aguantar brutal, perquè el que ha sigut els canvis de format han sigut duríssims. Vull dir, jo he viscut el canvi de format del 35 al vídeo, la pervivència del 35 es va allargar, que dirien que va arribar fins al DVD, però també hi havia el vídeo, però com que la qüestió de drets no estava clara amb els vídeos, perquè no hi havia distribuïdores de drets de vídeos. Després ja van aparèixer les distribuïdores de drets de DVD, però en aquell moment no estaven clares. Nosaltres hem estat fent 35 pràcticament solapat amb DVD, i penseu una cosa, a més, hi havia el purisme aquell de nosaltres passem 35 perquè fem el bon cinema, nosaltres som un cineclub, i per això passem 35, i els altres, que eren els pobrets, aquests passaven DVDs. Però jo penso que l'amor al cinema estava en els uns i en els altres. I sobretot el tema drets d'exhibició pública, tota la crisi aquesta que ha portat el DVD, de jo presentar-me a presentar una pel·lícula, no diré el poble, em presento jo allà a presentar la pel·lícula i què em trobo? Que la regidora diu, no, ha anat un moment a la biblioteca a buscar la pel·lícula. I jo dic, això no funciona així. Dic, vosaltres ja ho... Perquè, clar, jo no ho sabia si la teníem programada. Jo tenia programada la presentació, però no tenia programada, no sabia si... Em va estranyar que no em donés la pel·lícula, la Olga. Que raro. I sí, com que la tenien allà, però si és meva, jo la puc passar, no ho entenien. Això era un problema, va ser un problema greu durant molt de temps. I després els advocats que tampoc s'esclarien, que l'SGAE volia cobrar i les distribuïdores cobraven perquè en tenien dret. Però l'SGAE també cobrava i cobraven doble, i les distribuïdores tenen els seus preus i és unificat. Jo que soc sòcia del cineclub dels Amics del Cinema de la Vall de Ribes, Déu hi ajuda per pagar les pel·lícules. I sort que hi ha ofertes de la federació, hi ha no sé què, hi ha no sé quantos, i es van cobrint forats. Però és que si no és una ruïna. Com que a més hi ha hagut el problema de que durant molt de temps, perquè tot això ha sigut una tasca, des que jo vaig entrar i només es cobrava una subvenció petita de cultura popular i tradicional. I cada vegada que ens presentàvem en un lloc que hi havia molta gent de cultura popular i tradicional, ens abroncaven. Perquè el cinema no és tradició. Això és una tonteria. Jo me'n recordo en Joan Vidal i Gaiolà, que al final vam acabar sent molt bons amics, igual que d'en Lluís Puig, que ara està a l'exili. Doncs vam acabar sent molt bons amics, que al final els hi vam haver d'explicar gairebé amb un croquis perquè teníem dret, perquè érem associacions tot.
Aleshores només volien donar a la federació. Després han obert que per casos especials, per alguna activitat especial, donen als cineclubs. Però bueno, has de fer un dossier, has de fer cosa que la gent ja gasta prou temps traginant pel·lícules, pensant pel·lícules i fent les projeccions. I nosaltres ens vam trobar amb això fins que no vam arrencar el programa de col·laboració amb la Filmoteca. Van passar molts anys, perquè abans vivíem d'això i va haver-hi molts anys de que jo vaig estar-hi, que les èpoques glorioses de Macià Alavedra, de conseller d'Economia, que no teníem subvenció perquè no hi havia diners a la caixa. La Generalitat ens va deixar i nosaltres fent crèdits ponts, aquells que es pagaven quan rebies els diners, vull dir, les hem vistes de tots els colors. Per mi, una de les grans coses, perquè en la trajectòria de la federació han passat moltes grans coses en el sentit de reconeixement. Per mi va ser molt important quan vam recuperar la representació internacional a la Federació Internacional de Cineclubs. Perquè, clar, abans la que estava representada era Espanya. I ells continuaven convocant a Espanya. Però, clar, com que Espanya es va... Bueno, van treure les pel·lícules de Madrid, les van portar a Sevilla. El president que hi havia en aquella època, no direm si va fer una acció ètica o no ètica, i a més els convocaven en francès i en anglès i la gent no parlava idiomes, doncs van deixar d'anar-hi. I va ser l'època d'en Martí Porter, que en Martí s'ho va proposar i dale, que te pego, anava a les reunions, anava als festivals, i vam tornar a recuperar la representació, però aleshores per Catalunya. Per la Federació Catalana, no per Catalunya, per la Federació Catalana de Cineclubs. Érem l'única nació sense estat que estava representada, perquè els estatuts estaven tancats només als estats. Això és una de les coses que jo penso que s'ha de dir i que també molt contenta de que per fi l'administració, fins i tot les indústries culturals, reconeguessin la tasca dels cineclubs. Perquè hi havia èpoques que els cineclubs no es tenien en compte absolutament per res. Era una tonteria. És que no estava de moda. És que hi van haver-hi gent dels mitjans de comunicació que es dedicaven a fer una mena de campanyeta de «Ai, sí, aquelles pel·lícules que ningú en tenia, ja, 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 ja», i que després encara hi havia el plast allà que ens volia fer comentar. Això jo l'he sentit amb molts gurus de la comunicació. I clar, Cineclub era un nom antiquat, hi havia gent que es volia canviar el nom, tal i qual. Però en el fons, mira, hem arribat al segle XXI i aquí estem. Jo penso que té com diria, corda per estona. Encara que les coses ja no vagin a corda.